Molt bé, gràcies per estar a la roda de premsa del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa. Avui volíem valorar diverses qüestions. La primera són les compareixences, en especial la compareixença que el president del grup Barcelona World ha tingut aquest matí en la comissió que tramita el projecte de llei relacionat amb la baixada de la fiscalitat al joc a Catalunya. Perquè ens fa l'efecte que el senyor Xavier Adserà ha inaugurat un nou estil de pressió política en el Parlament, que és el del gangsterisme empresarial, si em permeten dir-ho d'aquesta manera. Ha utilitzat bàsicament 3 arguments. El primer, el del xantatge, per dir que si no es baixen els impostos al joc, ell s'emporta aquest projecte fora de Catalunya. Ras i curt. El segon, el de la por, utilitzant la por i el temor de la gent que avui no té feina, de la gent que està en una situació d'atur, dient que es podrien crear llocs de treball i que, per tant, se'ls endurà en un altre lloc. I el tercer gran argument del senyor Adserà és el de la mentida i l'engany, perquè ve a explicar que aquest és un projecte hoteler i turístic que no se centra en absolut en el joc, però, a continuació, explica clarament que si no es baixen els impostos al joc, el projecte no té sentit i se l'emporta en un altre lloc. Per tant, xantatge, por i engany són el que avui el senyor Adserà ha mostrat per convèncer de la necessitat d'aprovar aquesta llei al Parlament. A nosaltres ens sembla, insistim, gangsterisme empresarial i ens sembla que el Parlament hauria d'estar lluny d'aquest tipus de pràctiques, com a mínim a davant de la llum i els taquígrafs, és a dir, que tingués com a mínim la vergonya de no ser gravat quan esgrimeix aquesta mena d'arguments. Dit això, continuarem combatent el projecte de Barcelona World a Catalunya i en concret a Tarragona. Creiem que no és un bon projecte pel país i esperem que la col·laboració necessària que el senyor Adserà necessita no sigui suficient en el Parlament com per tirar endavant aquest projecte de llei i que no trobi, deixin-m'ho dir així, els còmplices necessaris per perpetrar aquesta baixada d'impostos per portar la seva activitat econòmica, que ell insisteix en què no té a veure de forma prioritària amb el joc, però que si no es rebaixa la fiscalitat del joc se l'emporta en un altre lloc. Valorades així les compareixences d'aquest matí, també volem valorar les no compareixences, en aquest cas, que ahir no van poder-se produir a la comissió d'investigació al voltant de les caixes i de l'activitat financera de caixes i preferents en el Parlament de Catalunya. La comissió d'investigació, en la que ahir no es van presentar 12 dels 13 compareixents que així havien estat sol·licitats pels diversos grups parlamentaris. Com molt bé saben, el nostre grup parlamentari ja va demanar, conjuntament amb altres grups, que, atenent al reglament, sigui la presidenta del Parlament qui torni a reclamar la compareixença d'aquests 12 compareixents, així és com ho estipula el reglament, és a dir, que el següent pas és tornar a reclamar que sí que compareguin en els 3 dies següents a la no compareixença. Li hem demanat a la presidenta que si ho faci, ho vam fer ja en comissió, però si finalment aquesta compareixença no es produeix, el que el nostre grup parlamentari demanarà és que aleshores el Parlament, tal i com s'hi diu el reglament del Parlament, pugui enviar a Fiscalia la no compareixença d'aquestes persones per tal que sigui Fiscalia qui aleshores investigui o indagui si hi ha conseqüències penals o no en la seva no compareixença o a la seva voluntat de no comparèixer o a la seva actuació per la qual van ser convocats. Per tant, seguirem el procediment del reglament, que ara té la presidenta 3 dies per reclamar-los que sí compareguin, però si aquesta compareixença finalment no es produeix, llavors demanarem que sigui el Parlament, tal i com estableix el reglament, qui envia a Fiscalia la seva no compareixença, la seva negativa a comparèixer i explicar la seva gestió al capdavant d'entitats financeres o de responsabilitats del govern o del Banc d'Espanya en l'afer que investiga la Comissió de Caixes. I també per parlar de noves compareixences que poden no produir-se en el Parlament. És la que demà està prevista a la Comissió d'Afers Institucionals
de la presidenta del Partit Popular per parlar sobre el cas anomenat Método 3, la investigació d'espionatge sobre diverses personalitats o persones de la vida política, davant també de la negativa, en aquest cas, de la senadora nomenada pel Parlament per comparèixer a la comissió primera, a la CAI. El nostre grup parlamentari també és molt clar en aquest sentit. L'Estatut, ja no només el reglament, sinó l'Estatut de Catalunya, en el seu article 59.5, deixa clar que els càrrecs públics tenen l'obligació de comparèixer quan així se'ls sol·licita des del Parlament. I això és el que ha passat, que el Parlament ha demanat comparèixer un càrrec públic, en aquest cas no només a una diputada, sinó a una senadora nomenada pel Parlament, i per tant creiem que es deu a aquest Parlament i per tant que ha de comparèixer i fer la seva compareixença a la comissió. Si això no es produeix, nosaltres no descartem en absolut que sigui el Parlament qui es posicioni davant d'aquest comportament i per tant instarem també el Parlament a reprovar el comportament de la senyora Alicia Sánchez Camacho si es nega, insisteixo, a comparèixer demà o en la forma que ell estableixi, però a la CAI, a la comissió que li ha demanat la compareixença en un cas prou important. I per acabar, ja no sobre compareixences, però d'alguna manera sí té a veure amb compareixences, que és la decisió del ministre Montoro, en aquest cas el ministre d'Hisenda i Administracions Públiques, a no fer comparèixer en aquest cas les balances fiscals. Ens sembla una decisió poc encertada, poc intel·ligent i gairebé fraudulenta, ja no només amb la Generalitat, amb aquest Parlament, sinó amb la ciutadania. Hem de recordar-li al ministre d'Hisenda que les dades amb les quals es nodreixen les balances fiscals no són propietat del Ministeri d'Hisenda. Les dades, la informació amb la que es confeccionen les balances fiscals o qualsevol instrument de comparació i d'anàlisi de la realitat econòmica també són dades propietat de la ciutadania i, per tant, no pot simplement manipular els sistemes de càlcul, decidir canviar el sistema de càlcul o decidir que la presentació de les dades es fa d'una manera diferent perquè ara no puguem comparar o conèixer allò que fins ara reclamàvem conèixer d'una manera determinada. Ni des del punt de vista de la transparència, ni de la democràcia, ni des del punt de vista de l'eficiència econòmica, però ni des del punt de vista de la política té cap sentit la decisió que pren el Ministeri d'Hisenda i, per tant, trobem lamentable, i així ho hem fet saber i així exigirem explicacions en aquest cas en el Congrés, que el Ministeri expliqui a què es deu aquest canvi sobtat a l'hora de voler presentar la informació fiscal. Creiem que és important que es conegui aquesta informació, que es presenti amb els diferents sistemes de càlcul, perquè tots tenen raó de ser i tots aboquen un tipus d'informació determinada i que, entre altres coses, aquest mereix un debat prou serè i ponderat i objectiu, el de la justícia fiscal en aquest cas, com perquè les dades que es contrasten i que s'avaluen siguin prou fiables. El que ha fet el ministre amb aquesta decisió és generar ja una ombra de sospita en el nou instrument d'informació fiscal que ell presenta, que és aquesta informació regionalitzada.